quan tu veus una persona de 100 anys que comença a fer vots, quan normalment estan quiets en una caixa. Ell no menjava carn ni res, era naturista. Ara, quan venia a casa, menjava de tot. Ara quan veníem a la baixada aquella, es trenques els frenos, Se mofaba, ya estáis cansados, ahí con 4 años que tenéis. Muy amigo de que nadie lo controlara. Vinga, aquests últims metres, com si fóssiu els millors que ho sou, només per participar. Así como hay otras personas que pierden la vista y se aguantan con esa deficiencia, él no. Maestro de profesores. Hi ha gent de tots els àmbits, de la cultura, de l'esport, i tenim en Damià Roig, que fa tot el món, aquests 100 anys. Felicitats, 100 anys de Blanes, un bon pescador, perquè per arribar als 100 anys. Ja està.